Voleu fer tota la compra setmanal en 5 minuts de forma ràpida, fàcil i còmoda? Ara és possible a EcoDrive, el nou servei gratuït de compra online i recollida amb el cotxe. Entreu a www.ecodrive.com, registreu-vos i seleccioneu entre més de 5.000 productes de totes les seccions. Trieu el dia i l'hora que passareu a recollir la vostra comanda. En només 2 hores ja la tindreu preparada. Gaudiu al màxim del temps lliure. A EcoDrive no cal fer cues. En arribar a EcoDrive, identifiqueu-vos i us assignarem una plaça d'estacionament. Quan sigueu al lloc indicat, us carregarem la vostra compra al cotxe en només 5 minuts. Si voleu, podeu comprovar els nostres productes i si alguna cosa no us satisfà, us la canviarem. A més, si sou clients d'EcoDrive, gaudireu de descomptes a les benzineres Esclatoil. Ara ja podeu fer la compra en només 5 minuts, sense fer cues i amb tota la comoditat. EcoDrive, la compra d'alimentació ràpida, fàcil i còmoda.